Santa Gertrudis s'ha acollit aquest cap de setmana la 22a edició del seu festival folclòric. La plaça del poble va ser el punt de trobada de ballarins i músics que oferiren al públic assistent una mostra de la seva cultura. En l'edició d'enguany del festival van actuar com a convidats els integrants del grupo de coros y danzas de Huéscar. Hemos venido a Santa Gertrudis a traer un poquito de nuestra tierra. Aquest grup faran dues actuacions i es canviaran de roba perquè com que estan al nord de Granada tenen influències als seus balls en la part d'Albacete, de Múrcia i llavors també m'ho faran una altra part en els seus balls d'Andalusia, més flamenc. El d'aquest any ha estat un festival especial en què només s'ha comptat amb la participació d'un grup de fora l'illa. Perquè en principi havia de venir un grup estranger, però per tema de visats i això no va poder ser. Era un grup de Togo, un no pot córrer en papers i no ha dat temps a que fossin tots aquí. La vetjada ha servit per conèixer de més a prop folklore d'aquest grup granadí i també que els andalusos coneguin l'eivissenc. Allí en Granada o en el pueblo es muy complicado que los hombres participen de los bailes tradicionales y aquí ha sido muy bonito ver a tantos hombres bailando y tan bien. Jornades com aquesta, a més, fomenten que les noves generacions aprecien la feina de les colles i s'animin a formar-ne part. Enguany mateix han començat molts de boixos petits i el futur n'hi ha. El grup de ball de Santa Gertrudis serà ara qui viatjarà a Granada per acabar de completar l'intercanvi. Estaremos encantados de que la gente de Huéscar también conozca un poco de esta tierra. La visita està programada en inici per al mes de desembre.